El passat matí de dimarts van ser rebuts els 25 becaris beneficiaris del programa de la Diputació, la Dipu et Beca, que aquest any desenvoluparan les seues funcions en l'Ajuntament de l'Olleria. Això que és una administració pública, conforme deia Jesús, que estem de cara a un poble. A l'acte de benvinguda van assistir tant el tinent d'alcalde i responsable de personal Jesús Engo com el propi alcalde José Vidal, els quals es van donar les indicacions prèvies sobre el funcionament de l'entitat local, així com distribuir-los en les seues noves tasques que afrontaran aquest estiu. Relació directa en ells, cada un en el seu lloc, que han de tindre una relació cordial respecte a... Encara que la Diputació només ha concedit 13 beques de 2 mesos, aquestes s'han desdoblat a 24 d'un mes i pel compromís que suposa el centre de dia de 2 mesos. Sí, bueno, avui hem donat la benvinguda a aquests 25 becaris que en el programa de la Dipu et Beca van a prestar treballs així en l'Ajuntament de l'Olleria, en les diferents àrees d'urbanisme, servicis, també en benestar social, en secretaria, en definitiva, en totes les àrees de l'Ajuntament van a prestar els seus servicis a lo llarg dels 2 mesos d'estiu. Hem volgut desdoblar el número de beques perquè siguin 25 i fent un mes cada un d'ells per abarcar el major número d'alumnes possibles. Avui s'ha donat les primeres instruccions, la benvinguda i les primeres instruccions dels seus llocs de treball i esperem que, com els altres anys que ens han precedit, que es desenvolupi en tota normalitat, que els xavals que puguen tindre un primer contacte en el món laboral i també que els ajude a percibir uns recursos que els permetirà el fer front a aquests gastos de matrícula i de llibres per als seus estudis. Amb aquesta mesura, l'Ajuntament permet que gairebé el doble de joves tinguin la possibilitat de tenir el seu primer contacte amb el món laboral i que, per tant, siguin també més els que es beneficien de l'ajuda concedida. ¿Té alguna duda? ¿Puedo preguntar algo? Pitjor pa Mosanya. En un breu acte de presentació, els primers becaris del mes de juliol ja eren als seus llocs de treball. Bueno, pues és que ara